amics de la farmàcia Juliana Plana Borràs, de Mataró, a la plaça de Cuba, número 4. Aquesta farmàcia va ser fundada, crec, per un senyor Espà. La documentació d'aquesta farmàcia es va cremar l'any 36, s'ha perdut, inclús a nivell de col·legi de farmacèutics, inclús a nivell municipal, i l'única referència que tinc és d'un gravat que es va fer a finals del segle XIX, que és on posa farmàcia Espà. He parlat amb el senyor Espà, ell no té referència, però jo crec que sí que és un avantpassat d'ell, que va muntar aquesta farmàcia. Després, amb els anys, va passar amb el senyor Mates, després el senyor Arenas, el dia Francisco de Asís d'Arenas i Gualba, i finalment, l'any 48, el meu pare, Manuel Plana Valenzuela, va comprar la farmàcia. I ara la regenta la seva filla, que és la meva germana, la Juliana Plana Borràs. Inicialment la farmàcia és la primera farmàcia que surt de Mataró, el nucli antic era molt petitó i la primera expansió que té la ciutat és cap a aquest eixample, cap al sud. I bé, el nom de plaça de Cuba, a finals del segle XIX, possiblement tingui alguna cosa a veure amb la recapitalització d'algun capital cubà, d'algun mataroní, que va venir aquí i li va semblar que va muntar aquesta urbanització, aquesta zona d'aquí, i era la primera plaça que hi havia a Mataró, perquè només no hi havia cap plaça dintre de la ciutat. I després aquesta plaça era neta, hi havia un sorral aquí davant, quan es feien els mítings a Mataró, mítings polítics venien aquí a la plaça, després hi van venir els venedors i després s'ha fet el mercat, tota una sèrie d'això. L'art de fusta que hi ha a baix el va fer el pare l'any 49, només acabar de comprar la farmàcia va fer aquell art. El mobiliari que hi havia en aquells moments a baix va ser el mateix que hi havia des de bon inici, que són 2 armaris grans, 2 de petits, 4 banquetes i un mostrador, no hi havia res més. I així s'ha mantingut bastant de temps, després es va fer alguna reforma posterior per darrere, es van ampliar aquells armaris que hi havia a baix, aquells 4 armaris d'alguna manera se li van afegir pels costats i per sobre i van quedar una mica amagats, camuflats. Després, de l'any 92, quan van fer la reforma, vaig voler mantenir una mica l'estil que ja hi tenia abans, sense portes, i van fer el que es veu avui, que és de fusta massissa, no és fusta de qualsevol manera, fusta massissa, guarda l'estil de les farmàcies antigues. Amb la reforma que vaig fer l'any 92, tot el material antic que hi havia a la farmàcia el vaig conservar i està avui en el segon pis del que és la farmàcia. Hi ha els mostradors, hi ha tot el material, medicaments antics, capses antigues, pots i molt de material que he anat recopilant al llarg de molts anys. Posats a dir alguna cosa, diré que l'armari que tinc aquí darrere no era original de la farmàcia, era original de a casa el meu avi, que era el que feia les joguines, la màgia Borràs. I aquest armari el va fer l'any 29 per l'exposició universal. I encara avui es conserva amb un altre ús, però bueno, no deixa de ser... Bé, té un ús adequat actualment. Bé, entre altres coses conservem amb un armari nou, però bueno, es conserva tota una sèrie de capses que hi havia hagut abans aquí, que es venien a la farmàcia, medicaments antics. Bé, a part d'això, tinc la documentació dels recetaris des de l'any 25. Tinc també 10 volums de propaganda que feien els laboratoris. Actualment els medicaments tots venen en capsa amb el seu prospecte. Abans això no funcionava així. No hi havia ni un xarop per vendre. Anaves al metge i el metge et deia: miri, li he recetat un xarop, vagi a la farmàcia i agafi una ampolla que li posaran el xarop a dintre. I aleshores venien i fèiem el xarop. I aquesta fórmula magistral, que gairebé era el 80% o més, tot s'havia d'apuntar en el llibre recetari. I el llibre recetari en aquells moments s'omplia diàriament, s'havia moltes pàgines. Actualment la cosa ha canviat.
Ja de fórmules magistrals se'n fan moltes menys. Després us ensenyaré aquí un llangardaix que hi ha, amb una ampolla d'aquestes que la gent portava de fora perquè li procéssim el xarop. I el llangardaix té a veure, quan feien les fórmules, posàvem un pot amb aigua calenta i taps a dintre, perquè estàvem a l'expectativa de l'ampolla que ens portaria el client per fer el xarop, perquè la farmàcia tampoc tenia ampolles. I aquests taps en remull, un cop més o menys miràvem el forat de l'ampolla i el tap, s'ha de comprimir una mica amb el llangardaix, aixecàvem la cua, hi ha una sèrie de cecs, posàvem el tap, apretàvem una mica, el comprimíem i llavors el posàvem a dintre, tapàvem l'ampolla, posàvem un paper de plata a sobre i a córrer món, ja tenies el xarop fet. I bé, això és el que avui en dia sembla una mica estrany, però això als anys 40 encara es feia així. Als anys 40 encara es feia així. Bé, si algú està interessat en tot aquest patrimoni que he recollit, evidentment està a disposició perquè la gent molt interessada pugui veure'l i jo els hi pugui ensenyar com funcionava la farmàcia d'aquells anys. No és que jo en tingui molts, en tinc 70, però he viscut amb el pare a la farmàcia de menut i veia com es feien les coses. I bé, en tot cas, aquest patrimoni no és exclusiu meu, sinó que és exclusiu de tothom.